Molt bones, Nintendo Hypers. Aquí Rockstar 25 per Nintendo Hype, o sigui, per totes vosaltres, o tots vosaltres. Avui portem l'unboxing de Xenoblade Chronicles, el Definitive Edition, d'acord? Que ja, bueno, ja... És guasso. Si no ho coneixeu, ho heu de tastar. Heu de veure el nostre gameplay del joc original d'avui i properament, doncs, ho veureu al Switch. Per començar, he de dir que m'ha arribat bé, però de miracle, perquè m'havia portat aquí la companyia d'Amazon i havia quedat com solapa. És una caixa, com a tal, sobre una solapa i bé, bueno, té una faixa, que aquí no es veu, aquí sí, aquí hi ha una caixa, i ara passaríem a obrir-la. Si no coneixeu el joc, és un joc desenvolupat per Monolith, que són els que van fer Baten Kaitos, els que van fer Xenosaga, Xenoviars, Xenoblade Chronicles X, Xenoblade Chronicles 2, igual que l'1, i avui, bueno, pues, nos deleiten, no?, amb aquesta segona part. Ai, aquesta primera part, aquest remaster, aquesta primera part, no meu, no m'estic. Com us comentava, aquí tenim la faixa, utilitza un vernissat ultravioleta d'aquests xachipirulis, que tenim per aquí. Tenim la faixa de metal. I suposo que darrere serà pla, que tenim l'emblema de la mona. És que igual, no sé si ho veieu, aquest joc de... amb el vernissat. Obrim. I tenim, doncs, el joc com a tal. Que es ve traduït als tres idiomes. I el Steelbook. Serà que ho he de veure aquí, hi havia una espècie de cosa mal tanyera, mal tintada. Epa, què és això? Això què és, eh? Era certa la banda sonora. Amb un rasca, això no ho veiem des de què? Des de la Wii? Molt bé, molt bé. I aquí tenim, doncs, per qui no ho sàpiga, és Bayonis i Maconis. Un cop aixequem aquesta part, tenim The Sun Collection. Això és Colaverso, senyores i senyors, és un vinil. Jo crec que avui en dia la gent se l'escolta tot per internet o en digital. I bé, doncs tenim un vinil per veure, no? Està plorant la mar del tant, no? Totalment per la finestra de Michael Jackson. Doncs això, que tenim un vinil, ja ho volem. Un pH de pòster. Com es nota quan la gent escurra les coses, perquè aquí, no sé si ho veieu, però no està, no està com esgarrapat, i això és perquè el material és bo, no com els que fan límit de davant. Sí, aquesta és una mica... Queda una mica gorrós, no sé si ho veieu, però jo no he fet el que m'ha de fons. Però bé, està bastant... complet bastant, no sé si ho funciona. I aquí, a l'arbo, com en un altre, que és un muntotxasso, tenim el mateix recurs d'aquí de l'altra violeta. I tenim paginazos, això està molt xulo, són fulles com el paper reciclat, no? I està posat el que són el guió, no? El guió d'art. Molt bé, molt bé. Storyboards. Aquí tenim disseny d'environment, no? D'armes, de personatges, d'objectes, concept arts... Això us està bastant bé. Bé, una mica repetint el que havíem fet amb el... molt guapo. Tenia un disseny molt maco. Of course. Anirem a obrir el joc com a dalt. Aquí sí que tenim el mateix pòster en si, no?
Bueno, ya em sortirà les instruccions per l'epilèpsia, no? És d'agradar, jo poso una imatge aquí de fons. A l'overlay. I obrirem el vinil, no, també? A veure què tal, a veure què cuco, si és cuco o no, o què? A veure què tenim sobre... Segur que no ho farà. Podríem fer una incisió. Ho he dit massa aviat, crec. Com anem als vins? Sempre intento guardar la funda, perquè si no l'infundes, com has de quedar ara, doncs ho tenim una mica. Poquito, poquito. Ah, mira que bé, és tan maco. Tenim el que és l'ull de la Monado, per darrere el símbol de l'art. És tan maco, eh? Tan maco. No m'esperava això. Pensava que seria negre completament, i vaig dir, bueno, està bé, almenys és un millor, i ja està. Però que resulta tu, no? Molt bé, gent, doncs això és tot. Us deixarem aquí una mica unes quatre cosetes. Pòster, vinil, book. I res, espero que us hagi agradat. Recordeu que tenim YouTube, tenim Twitch, tenim xarxes socials, estem en Twitter, estem a Discord, estem a Telegram, i bueno, que gaudiu del joc si el teniu, eh? Gràcies a tots, pollo, mi amor, i visca Nintendo Hype! Adéu, nois i noies! Yeah.